comunica que aquesta vesprada a les 3 i mitja cercavila amb la colla de dolçainers i tabaleters, eixida des de la plaça dels Xorros fins al Parc del Calvari. A partir de les 4 en el Parc del Calvari, tallers i jocs infantils. I a continuació, espectacle infantil Pipi Calces Llargues. Es recorden que hi haurà berenar per a tots els infants. Es comunica que aquesta vesprada a les 3 i mitja cercavila amb la colla de dolçainers i tabaleters, eixida des de la plaça dels Xorros fins al Parc del Calvari. A partir de les 4 en el Parc del Calvari, tallers i jocs infantils. I a continuació, espectacle infantil Pipi Calces Llargues. Es recorden que hi haurà berenar per a tots els infants.